Una actuació castellera i els actors Jordi Díaz i Juli Fàbregas, transformats en pubilles, van donar el tret de sortida a la 8a edició de l'Infecta, el Festival de Cinema de la Terra Alta, que té com a escenari principal Bot. Sota la direcció de l'actor Ivan Massaguer i l'activista cultural Úrsula Gut, el certamen vol ser una aproximació de les arts en un territori rural com aquesta comarca. És un festival que sí que el cinema és l'excusa, és l'excusa per aportar la cultura i l'art en una zona malauradament despoblada, i aprofitem que Infecta és una plataforma multidisciplinar on diverses disciplines artístiques s'hi poden presentar, exposar, i que la gent en pugui gaudir, no? Ja que costa tant, sempre està tot tan centralitzat. Nosaltres sempre diem que som un festival molt poc convencional, en el sentit que no només fem cinema, sinó que també intentem englobar tot un seguit d'arts, no? Música, arts escèniques, arts visuals, dansa... És a dir, que esperem que sigui, doncs, una proposta multidisciplinar que tingui molt bona rebuda. De fet, per aquest poble de poc més de 550 habitants, el festival s'ha convertit en una oportunitat per donar a conèixer els seus atractius que passen pel vi i la gastronomia. Núria Molet és l'alcaldessa. Per a nosaltres és una oportunitat per a donar-nos a conèixer, per a donar a conèixer el que fem aquí, que sobretot és un producte agroalimentari de molta qualitat. I avui, per exemple, ara estem enmig d'un sopar de producte local elaborat per la restauració d'aquí. Això és una cosa que estem molt satisfets d'aquesta edició. I per l'altra és un procés de treball com a poble, no?, per a poder dur a terme aquestes activitats, que estem molt satisfets. I és que els veïns i veïnes de Bot ja s'han fet seu a aquest festival. La gent del poble jo crec que s'ho estima. Nosaltres ens estimem el poble i sempre queda inclús com a discurs polític dir això, però és que Infecta són ells també, no? Sense ells, sense aquest feedback, o sigui, no hi ha espectacle sense un artista i un públic, no? I aquest feedback el tenim, ja la gent sentim a dir que ja es guarden les vacances perquè coincideixi amb la setmana d'Infecta. Durant 7 dies el festival ha programat més de 12 hores de projeccions amb curtmetratges de 15 nacionalitats diferents que competiran pel Premi Infecta. A banda, tindran lloc tallers a càrrec d'actors i actrius professionals, propostes gastronòmiques i actuacions musicals, un seguit d'accions que permetran convertir Bot en l'epicentre cultural del territori.